darrer terç del segle XIX, el fracàs de la Revolució Francesa i l'enriquiment burgès provoca que es facin programes de reforma per aconseguir l'escola obligatòria o la seguretat social. Es multiplica la premsa il·lustrada amb fotografies i els esdeveniments culturals es tornen fenòmens de masses. La realitat es representa cada dia i es crea la càmera de fotos del butxaca, per a ús particular. Es crea també la llum artificial, primer de gas, després de querosè i per últim elèctrica, i es comença a valorar la llum i com aquesta fa canviar la realitat. I gràcies a la velocitat, per l'aparició del cotxe i del trànsit de les grans ciutats, es canvien les sensacions perceptives. Això dona com a resultat l'impressionisme, que neix cap al 1870 i s'allunya del romanticisme perquè el seu objectiu és fixar els estats de la llum, de manera que el color és el protagonista principal del quadre. La pintura es mostra com a resultat tant de l'observació de la realitat com de la intuïció, combinant la visió i el traç instantani. També s'esdevé a França, com demostren els següents autors. El precursor dels impressionistes és Eduard Manet, que va començar imitant Tintoretto i Velázquez al Louvre. Quan els seus quadres van ser refusats pels jurats del Saló de 1863, de fet van rebutjar 3.000 quadres d'altres artistes d'un total de 5.000 presentats, el descontent va ser tan gran que es va crear el Saló dels Rebutjats, on ell presentaria Des de juny sobre l'herba, anomenada també El bany, que es convertiria en un escàndol pel seu tema, considerat pornogràfic, i per les grans taques de colors plans i sensació d'esbós que presenta. Més tard, el Saló de 1865 presentaria Olímpia, que també escandalitzaria per la seva pell clara. Altres pintors, abans realistes, es posen ara a practicar la pinzellada solta i la pintura clara, com Millet, Corot, Courbet, etc., a finals de segle. L'impressionisme, doncs, té aquestes característiques. Passió per la pintura a l'aire lliure, tractament de nous temes, més banals, a banda de marines i rius i nocturns urbans, interiors amb llum artificial, palls populars, personatges bohemis i marginats. Nova valoració de la llum i del color. Manet i Pissarro suprimeixen el color negre perquè no existeix a la natura. I també dels efectes canviants de la llum sobre el paisatge i els llocs. Es torna el gran tema de l'impressionisme. Per exemple, Manet pinta la catedral de Rouen a diverses hores del dia. També la tècnica pictòrica és solta i lleugera, acostant l'oli a l'aquarel·la. Es fan enquadraments i angles divertits. Les figures no estan al centre, són tallades pels cantons del quadre. I aquest es torna un projecte de recerca, on compta tant el mètode com el resultat. El quadre és quelcom inacabat, una impressió que el públic ha de reconstruir mentalment i això provoca un cert refús institucional. Els impressionistes són un grup conscient de ser-ho, i Sisley, Degas, Cézanne i Renoir treballen amb Monet i tenen com a ídols a Manet i a Pissarro. Funden una societat per exposar junts el 1874 als salons del fotògraf Nadar. L'escàndol de la seva primera exposició és molt important i els anomenen impressionistes despectivament, tot i que el nom farà fortuna després. El 1879 ja aconsegueixen més de 15.000 visitants al saló, però a poc van desertant del grup alguns pintors i cadascú acaba seguint el seu camí. Claude Monet és el més impressionista de tots. Argenteuil té un vaixell taller des d'on pinta el riu, el pont d'Argenteuil, impressió, sol naixent, i també fa sèries de quadres sobre el mateix tema, Estació de Saint-Lazare, Catedral de Rouen, Les Nymphes... Camille Pissarro és el més vell i feia d'aglutinador del grup impressionista. Alfred Sisley era més paisatgista. Auguste Renoir estava més interessat en la conquesta del moviment i de la figura humana, com mostren el quadre Grans Banyistes. Edgar Degas era un apassionat del dibuix i sempre pintava tipus ciutadans sota llum artificial, com ara la Lliçó de Ballet, i feien quadres i figures en moviment. El neoimpressionisme és igual d'important. Apareix 10 anys després, cap al 1880, i s'interessa per la ciència sobre els fenòmens de la visió i els problemes òptics. George Seurat fa puntillisme, és a dir, pinta punts de colors purs barrejats amb colors complementaris que permeten fer aparèixer nous tons per la fusió en la retina de l'espectador. El 1884 funda el Saló dels Independents i exposa El bany. Després pintarà Tarda de diumenge a l'illa de la Grande Jatte, on contrasta l'ús del puntillisme amb l'estructura geomètrica de les masses i figures humanes. Tots els esquadres són així d'elaborats, el circ, la parada... Paul Signac també fa puntillisme en el quadre El port de Marsella. El neoimpressionisme és tan construït que acaba negant l'impressionisme, però preludia les avantguardes del segle XX. En el postimpressionisme tenim grans pintors, com Henri de Toulouse-Lautrec, que es dedica a l'art comunicació i al cartell, plasmant el cabaret i el circ en forma de ràpids apunts. Paul Gauguin fa grans plans de color arbitrari i temes exòtics, amb enquadraments estranys, com A visió després del sermó o Lluita de Jacob contra l'àngel, que el situen entre el somni i la realitat. Després pinta quadres sobre Tahití i la Dominica, com a protesta contra el colonialisme i l'etnocentrisme i com a expressió del seu jo íntim, per exemple, Dones de Tahití i Dona i cavall blanc.
Vincent van Gogh va ser primer realista i després impressionista, però la seva obra va derivar cap a altres camins i acaba sent molt original, amb colors intensos, gairebé irreals, pinzellades en arabesc o espiral i dibuixos retorçats. Va instal·lar-se a Arles amb Gauguin. Pintava paisatges, objectes i retrats que reflectien el seu estat d'ànim angoixat, amb una depressió que el va portar cap al suïcidi. Per això se'l considera també precursor de l'expressionisme. Les seves obres principals són l'habitació groga o nit estelada. Paul Cézanne va ser impressionista primer, però també va derivar cap a la geometrització de la realitat, subratllant el volum amb colors matisats i apagats. Pinta bodegons elementals i també els seus amics, provant de reduir la realitat al cilindre, al con i l'esfera. També fa sèries de pintures, com a jugadors de cartes, Madame Cézanne, els banyistes, paisatges amb la muntanya de Sainte-Victoire, on comença a dissoldre el volum a partir de punts culminants. El cubisme el valoraria molt ja en el segle XX. A Espanya, Darío de Regoyos és puntillista i il·lustrador, com es veu a Paisatge nocturn nevat, i Joaquín Sorolla fa pintura folklòrica de grans masses de població, sobretot a la costa, com es veu a Xiquets a la platja. L'escultura impressionista té com a màxim representant Auguste Rodin, que valora el fragment i allò inacabat i reinterpreta la superfície, l'espai, la textura i el volum, amb obres com l'Edat de Bronze, La Porta de l'Infern, Els Ciutadans de Calais i Retrat de Balzac. Medardo Rosso fa masses plenes de transparències amb cera fosa i representa l'editor, la portera o l'apostador. I Arístides Mallol, Espanya, s'allunya de totes les tendències i fa neoclassicisme. El Mediterrani, la nit, acció encadenada, cap de Renoir, ciclista jove. El simbolisme és una expressió tardana del romanticisme, però també és una reacció contra el racionalisme i el cientifisme. Exalta la subjectivitat, la vida primitiva, l'inconscient, el somni, la llegenda i l'evasió de la realitat, com mostren les pintures de Gustav Klimt com el petó, Odilon Redon, Conversa mística, i Arnold Böcklin, L'illa dels morts. També va influir en les arts decoratives i en l'arquitectura. Segons els països es diu de formes diferents, com Art Nouveau a França, Modern Style a Gran Bretanya, Jugendstil Association als països germànics i Modernisme a Catalunya. El modernisme també s'instal·la en l'arquitectura i molt especialment entre 1890 i 1910. La burgesia vol un art arrelat al passat medieval, però no tan fred com el dels enginyers de ferro i vidre i els arquitectes historicistes. I s'aprofiten de la resurrecció romàntica, de l'art per l'art i la fantasia lliure i creadora. Reivindiquen allò subjectiu i defensen el plaer que proporciona l'art. A Anglaterra surt el moviment Arts and Crafts, encapçalat per William Morris, artista, escriptor i socialista, i el gòtic anglès o català es tornen un referent en llurs països respectius. El modernisme imita les formes de la natura, com les corbes o el cop de fuet, i les posa a les façanes, escales, sostres, mobles i objectes. Hi apareixen roselles, lliris, tulipes, salzes, palmes, ones marines, algues, cabells de dona, libèl·lules, paons reials, papallones, garces, cignes. Tot i que també hi ha predilecció per la línia recta i els plans perpendiculars. Els artistes dissenyen de tot, des de mobles a coberts, a catifes o vestits. Els edificis unifiquen les belles arts i les arts aplicades. Els elements estructurals, com vigues i columnes, queden a la vista i són decorades igual que les parets. L'edifici està viu i pot créixer, i això aporta asimetria en portes, finestres i masses. Hi ha dues línies, la neogòtica o modernisme ondulant, a Bèlgica, França i Espanya i Catalunya, i la de línies rectes amb geometria decorativa a Anglaterra i Àustria. A Bèlgica treballava Víctor Horta segons el modernisme ondulant i l'estructura de ferro i línies corbes que mostra a Casa Tassel o Casa Solvay de Brussel·les, i també Henri van de Velde. A França, Hector Guimard fa el castell de Béranger, que és el famós autor de les entrades de les estacions de metro de París, fetes amb ferro i vidre, i molt imaginatives, amb faroles que surten dels talls com si fossin flors. El modernisme geomètric està representat per l'anglès Charles Rennie Mackintosh, de l'Escola d'Art de Glasgow, o l'austríac Otto Wagner, que omple les façanes de marbre, com fa l'església de Steinhoff. Durant el modernisme apareix la passió pels objectes i la decoració, i el seu disseny assoleix el màxim valor, essent l'estrella de les exposicions universals, especialment la de 1900. Els mobles de Guimard o de Fer amb formes orgàniques, el neorococó de Ville Gallet i els seus objectes de vidre colorits amb relleus superposats, les joies de René Lalique, les làmpades de Louis Comfort Tiffany, també es treballa molt el cartellisme i la publicitat.
El modernisme o simbolisme català va envair tota la vida cultural i social, vinculant Catalunya a la cultura europea i recollint l'herència de la Renaixença. En el modernisme ondulant destaca Antoni Gaudí, que és neomudèjar a la Casa Vicens, però ja es torna modernista quan fa les obres per a la família Güell, tant el Palau com el Parc com la Colònia Güell. Posa molt ferro forjat perquè era descendent de forjadors. La Sagrada Família té un aire neogòtic, però també surrealista i delirant, amb una fantàstica decoració escultòrica i torres circulars plenes de mosaics de colors que brillen amb el sol. També a la Casa Batlló deixa anar la seva creativitat, amb columnes que imiten ossos. I a la Casa Milà, la Pedrera, que té habitacions amb parets ondulades, una façana que sembla de lava o gelatina i una teulada de somni amb xemeneies que són cavallers medievals. O al Parc Güell i la seva fauna policroma i les columnes inclinades. Al final de la seva vida, Gaudí deia que la línia recta era dels homes i la línia corba era de Déu. Altres arquitectes modernistes catalans són Lluís Domènech i Muntaner, que fa el Palau de la Música Catalana i l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, i Josep Puig i Cadafalch, que és més neogòtic i fa la Casa Ametller, la Casa de les Punxes i el Palau Macaia. Pel que fa a l'escultura, destaca Josep Llimona, amb les seves obres Desconsol, L'Àngel Exterminador, El Forjador. Quant a la pintura, hi ha Ramon Casas, un dels fundadors dels Quatre Gats, el restaurant que era lloc de trobada dels artistes modernistes. Autor de O Molín de la Galet, Ramon Casas i Pere Romeu en un tàndem, Sardanes a la Font de Sant Roc, a Olot, Plein Air, Interior a l'Aire Lliure, Garrotville, La Càrrega o Sortida de la Processó de Corpus de l'Església de Santa Maria. Santiago Rusiñol, que també era escriptor i sol pintar patis i jardins, com Interior d'un cafè, Pont sobre un riu, El pati blau, Carrer de Rouen, La nena de la clavellina, Novel·la romàntica, Jardí de Juez, Tarda de pluja, Banlieu, Pati blau, La riallera, La morfina i Son Moragues. I Isidre Nonell, que pinta gitanes i gent pobra o boja, com La Paloma, Captaire de París, Cretina de Buia o Consuelo, són altres pintors modernistes de qualitat.